L'Espardenya compta amb una gran tradició al poble de Villores. És per això que serà el fil conductor del projecte participatiu del municipi. Aquest cap de setmana els veïns es van reunir amb els tècnics de la Universitat Jaume I per poder posar en marxa aquest procés. El poliesportiu de Villores ha acollit la primera reunió presencial del procés participatiu que s'inicia al municipi amb la col·laboració de la Universitat Jaume I i l'acompanyament d'Heterotòpia. Un procés que servirà per a treballar amb els veïns i veïnes de Villores de manera creativa al voltant del seu poble i preferentment amb una temàtica concreta com a nucli principal del treball. Això forma part d'un acompanyament al poble de Villores. És un acompanyament basat en la participació ciutadana, és a dir, amb tota la gent del poble volem reflexionar sobre quin poble volem i com construir una comunitat creativa, una comunitat que transforme, que pugui transformar per a millor la vida en el poble. I avui hem fet una primera reunió per a conèixer-nos, perquè no ens coneixíem presencialment, fins ara l'havíem fet de forma telemàtica, i començar a treballar sobre projectes. I el projecte que ha eixit ha sigut un projecte de recuperació de la memòria oral. Aquesta recuperació de la memòria oral ens va servir per a poder implantar el projecte de participació ciutadana i fer conèixer aquestes ganes de construir col·lectivament un projecte de futur. El fil conductor del procés participatiu a Villores serà l'Espardenya, tal com es decidia en la reunió inaugural celebrada aquest dissabte al municipi. Una tradició arrelada al poble de Villores i que es vol donar a conèixer amb el projecte. Ells mateixa, com és un projecte de participació ciutadana, els han preguntat i han pensat que l'Espardenya, el concepte de l'Espardenya és molt interessant perquè n'hi ha una tradició molt important així de fer l'Espardenya. Doncs un poquet el fil conductor va ser com es feia l'Espardenya, en quins llocs se venien les espardenyes, se venien tots els productes, on s'agafava la matèria prima i tot això, i anem a començar a treballar aquest tema per a fer conèixer el projecte. La reunió servia per a treure moltes idees i posar-les en comú al voltant d'aquest fil conductor amb el que es treballarà a partir d'ara en aquest procés participatiu. Avui ha sigut un dia de pluja d'idees, però és molt il·lusionant perquè sí, n'hi ha ja moltes idees com fer murals, explicant com se feia l'Espardenya, fer instal·lacions de peces fora al carrer, fer projeccions. Sí, n'hi havia ja idees d'itineraris per als turistes i també per a la gent del poble o la gent flotant, la gent que ve els caps de setmana i la gent jove que aprenga també a treballar l'Espardenya, que és molt bonic. Ens pareix una idea molt bonica i molt interessant. Heterotòpia, en la seva participació en el programa d'extensió universitària de la UGI, ha treballat en diferents projectes que han donat un resultat molt satisfactori a pobles de la província de Castelló. He treballat en diferents pobles, projectes de memòria oral on ha fet en Nules, la Nulespèdia, en Alqueries del Niño Perdido, la Alqueriespèdia, i projectes de la mateixa característica que es planteja així han fet, sobretot el més recent ha sigut en Almedíjar, que han fet un treball, un procés de participació ciutadana per a revertir la despoblació, i ho hem aconseguit. En un any han vingut 30 persones, s'ha obert l'escola i s'estan fent diferents projectes de vivenda, un pall de vivenda, un obrador compartit, i això ho han fet amb la força de la gent i amb la participació. Des de l'equip de govern de l'Ajuntament de Villores es mostraven molt satisfets amb la participació dels veïns i veïnes i del projecte que arranca el municipi amb el procés participatiu. Havíem de ser més gent perquè el grup que hem format per a estar comunicats en aquest procés eren molta gent, però un dissabte per la vesprada no sempre se coincideix. Però així tot, sí, ja ho has pogut veure, la participació bé, anem opinant a veure cadascú el que podíem aportar al projecte i més o menys ha marcat una línia de treball de tindre l'Espardenya, que és el que més identifica al poble com a eix de treball, i a partir d'ahir anem a anar recollint informacions i després ja veurem com ho anem plasmant, però la idea, com ja t'hauran comentat l'entitat Heterotòpia, és poder crear un projecte de poble i poder treballar tots en una mateixa finalitat. Una vegada decidida la temàtica que s'utilitzarà en el procés participatiu del programa d'extensió universitària, ara caldrà anar modelant les diferents accions que es duran a terme a Villores al voltant de l'Espardenya.
Afortunadament encara està viu i això és el que volem, aprofitar que encara hi ha persones que poden aportar molta informació. De la manera en què després es plasma és el que anirem veient segons anem treballant. Si tenim més material audiovisual que documentació escrita, per exemple, doncs ho farem d'una manera. Si estem disposats a participar molta gent, podrem fer un tipus d'esdeveniment. Això és el que poquet a poquet anirem treballant. Hem començat i respecte a això, sí, era un poc, després d'una reunió telemàtica que vam fer, avui era un poc com veure-nos les cares i posar les coses en comú. Ara, i amb la proposta ja engegada a Villores, caldrà seguir realitzant més reunions per a donar-li forma entre la mateixa gent del municipi en este il·lusionant procés participatiu al voltant de la gran tradició existent al poble amb un producte tan nostre com l'espardenya.